Benvinguts i benvingudes en aquest cicle que, com sabeu, organitzem entre l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i el Parc de les Humanitats i les Ciències Socials de la Universitat de Barcelona. Aquest cicle el vam començar per fer el que estem fent avui. Volíem anar al territori i volíem veure què estava passant al territori i volíem plantejar temes que fossin interessants pel territori. Hem anat a Lleida i hem fet també la delegació del govern a Barcelona. Ens queda feineta encara, ens queda Tarragona, les Terres de l'Ebre, la Vall d'Aran, i la Vall d'Aran també. I a més, en aquest mateix cicle estem fent també unes sessions sobre empreses públiques i per tant estem repensant, a banda del territori, també estem repensant com ha de ser la governança corporativa. Per què ho fem tot això? Doncs perquè ens sembla que val la pena de dialogar amb les persones que estan en el dia a dia, com és el cas del delegat que avui ens acompanya, amb persones que són expertes, com és el cas del senyor Forcadell, en alguna qüestió concreta. Deixeu-me primer de tot que us digui també que, a banda de les persones que estem avui a la sala, tenim gent que ens segueix per streaming. Totes les sessions que estem fent es fan per streaming i, a més, totes les sessions són enregistrades, com podeu veure les càmeres funcionant, i per tant tot el material de tot el cicle el trobareu penjat a la web de l'Escola d'Administració Pública. Per tant, si algú diu, vull saber què es va dir a Lleida on es va parlar de l'educació com a factor de desenvolupament a Lleida, doncs pot anar al web de l'Escola d'Administració Pública i veure la sessió completa, una sessió escurçada i a més una roda. Per tant, hi ha material per donar i per vendre perquè gaudeixin de tot el que, hem mirat amb l'escola, entre l'escola i la universitat. Avui a Girona ens va semblar que valia molt la pena de parlar del futur de l'organització territorial a Catalunya. És evident que estem en un moment apassionant, estem en un moment ple d'incerteses també, segurament, estem en un moment il·lusionant i per tant això ens permet de fer plantejaments com els que avui, farem. No? Ara quan ens hem dit un moment anàvem amb el senyor Forcadell quan ha arribat diu ho tenim una mica tot per fer, doncs avui en parlarem d'això que tenim per fer. Els presento molt breument perquè vostès ja saben qui són els dos ponents que tenim, però en tot cas el delegat aquí agraïm evidentment que ens rebin a casa seva, diguem una mica així, funciona, com diguem una mica així, és la casa de tots, però el delegat és el cap de banc cada dia. Vostès saben que és llicenciat en Químiques, ens ho ha dit això, que soc llicenciat en Químiques, faig de delegat del govern i m'he dedicat a la política. Ha estat alcalde de Ripoll, ha estat president del Consell Comarcal del Ripollès, va ser diputat i des del 2011 és delegat del govern a Girona. Sempre ens passa, i ho dic així a començar, que els delegats ens diuen jo parlaré a títol personal. Per tant, ja ho aviso jo i així intento posar-li fàcil al delegat i vostè després faci tot el que hagi de fer. I el senyor Forcadell també té un currículum molt llarg, però en tot cas intentant escurçar-lo una mica, és doctor en dret per la Universitat Autònoma de Barcelona. És professor a la Universitat de Mireia Geli. Té una àmplia experiència universitària amb dos graus i màsters que els trobaran en els materials que els hem lliurat. I des del 2012, a banda de fer de professor universitari, també fa de coordinador general de la Diputació de Barcelona, on va entrar amb el president Esteve i ara està amb la presidenta Conesa. Jo no xerraré gaire més, deixaré que es faci, però en tot cas els explico que la sessió normalment la fem anar de manera que començarà el delegat i ens explicarà la seva visió de la jugada, però a més aprofitarem perquè també ens expliqui una mica més doncs, tot el que es fa des d'una delegació com la delegació de Girona. Després donarem la paraula al senyor Forcadell i després farem un diàleg. Bé, la primera cosa, crec que la visió que jo puc donar, en part també és una mica de l'experiència, perquè com ha comentat la Mònica, doncs,
quan vaig començar a l'àmbit de la cultura vaig començar a ser president del Consell Comarcal del Ripollès, llavors estava com a regidor de l'Ajuntament de Ripoll a l'oposició i vaig veure doncs, néixer els Consells Comarcals, perquè vaig ser el primer president del Consell Comarcal del Ripollès des que es va aprovar doncs, la llei comarcal que estem parlant l'any 86-87, si no recordo malament. I després doncs, vaig ser alcalde de Ripoll, l'any 95. Per tant, una experiència del món local en una comarca diguem, que és petita, de tamany, de nombre de municipis, d'habitants dels municipis que hi ha. I ara fa 6 anys que soc delegat del govern, per tant, en aquesta primera etapa vaig poder conèixer poc o molt el món local, i ara doncs, soc delegat del govern, pio la veu com a diputat, perquè doncs, és molt diferent el que fas en el Parlament, i ara en aquesta etapa doncs, delegat del govern he pogut conèixer doncs, el funcionament de la Generalitat de Catalunya. No? Jo crec que a més a més l'he pogut conèixer com a administració, i crec que l'he pogut conèixer bastant bé perquè en aquesta, aquí a Girona es dona la circumstància que tots els departaments, excepció de cultura, estan físicament ubicats aquí en l'edifici del Sant Pere. Bé, i això què em permet? Primer, doncs ja suposo que també donarà per parlar més d'algunes coses que estem fent, que del funcionament de la Generalitat de Catalunya coneixen una mica en aquest àmbit de fundament de salut. És una administració, crec que la conec aquests anys, doncs que és molt enrevessada, és un treball molt complicat, una administració doncs, que funciona molt verticalment, per tant, jo crec que en un territori com Girona això es veu meridianament clar. Aquesta és la primera consideració que vull fer, abans d'explicar doncs, com veig el futur de l'administració local. La segona, en Xavier Forcadell em sembla que és un exemple, que sobre l'organització territorial se n'ha parlat molt, s'han fet moltes ponències, s'han fet molts estudis, moltes reflexions, molt ben fetes, molt treballades. Jo crec que és un exemple perquè he pogut repassar una mica doncs, tota la feina que he fet aquests anys. Però tota aquesta gran feina i gent que s'ha fet, a l'hora d'analitzar, d'estudiar, etc., quan s'ha traduït, si és que s'ha traduït doncs, en legislació, jo crec que el resultat ha sigut molt decebedor. I en alguns casos, algunes decisions que s'han pres des del punt de vista legislatiu i normatiu, el que han fet és acabar d'embolicar un conjunt d'administracions que incideixen en un territori que ja eren prou complicades, encara en lloc de simplificar-les, doncs el que hem aconseguit en el que s'ha provat és embolicar encara una mica més del que està. Tant, fet aquest preàmbul, jo seré molt clar, cal com veig el plantejament de quina hauria de ser l'organització doncs, territorial de Catalunya. No? Sabem, com que deia la Mònica, que estem en un marc que no sabem ben bé com acabarà, tant, doncs, si volem ser un estat independent o no. Si continuem sent un estat independent, doncs jo crec que el que hi ha té molt sentit. Si no, també dependrà com evolucioni l'estat espanyol, perquè depèn de com evolucioni l'estat espanyol i l'actitud que tingui, doncs es podrà fer un tipus d'organització territorial d'una manera o no es podrà completar com nosaltres desitgem. No? Com la veig? Jo és la manera senzilla. Jo la veig bàsicament doncs, en l'organització territorial de Catalunya dues administracions molt clares que a més han de tenir caràcter polític, diguem, ser administracions públiques però no polítiques, que són la Generalitat de Catalunya i els ajuntaments. Però després ja anirem desgranant més. I llavors, per mi, un ens, no sé si la paraula que utilitzaré és correcta del tot, però un ens que hauria de ser sobretot instrumental en una part molt important de Catalunya, potser doncs, Barcelona i el seu entorn metropolità és diferent, o fins i tot potser alguna àrea, potser fins i tot en alguns aspectes del que és Girona i l'entorn, però jo diria que bàsicament coneguem una mica Catalunya, crec que potser hauria de ser diferent en Barcelona i el seu entorn, doncs que, per una banda, són els consells comarcals. El que estem és instrumental en una part molt important de Catalunya hauria de ser els consells comarcals i al voltant de l'entorn metropolità, doncs, probablement hauria de ser una altra figura diferent dels consells comarcals.
Per què dic això? Perquè, bueno, jo que sóc, això que dic ara m'ho han sentit dir moltes vegades, d'una comarca que sempre dic, en clau i a Gironina, que està a l'extrem de la galàxia, i jo estic a l'extrem de la galàxia, no? I ara a Barcelona seria la part nuclear, jo crec que vaig vint cada dia de Ripoll, per tant m'agrada viure a Ripoll, i m'agrada doncs, anar a Campelles sempre al cap de setmana, i trobar gent, m'agrada anar doncs, a Setcases, m'agrada anar doncs, a Vilallonga de Ter, m'agrada anar a Vallfogona, a Sant Joan de les Abadeses, doncs a Sant Pol de Segúria. Doncs jo voldria, sóc dels que m'agradaria que, per història i per moltes altres raons, en la futura organització territorial de Catalunya es mantinguessin tots i cadascun dels 940, més o menys 940 municipis que hi ha a Catalunya. No? Però clar, perquè es puguin mantenir els 948 municipis de Catalunya és imprescindible que hi hagués gent, perquè què farem de mantenir municipis? Sí, la gent se'n va i ve algú. I perquè, sí, perquè la gent pugui continuar visquent, si ho desitja, en un municipi petit, com pot ser doncs, Campelles, un municipi no tan petit, com pot ser Sant Joan de les Abadeses o Ripoll, o en un municipi més gran, com pot ser Olot, com pot ser Girona, etc. Si volem això, s'ha de donar les condicions mínimes, perquè, com a mínim, la persona que creu i té ganes de viure allà ho pugui fer. I en aquest fet se li hauria de donar, donar molta resposta. L'administració, i concretament en aquest cas concret, crec que els consells comarcals en tindrien un paper molt important. I si em vaig a l'altre cantó de l'administració de la Generalitat, evidentment també hauria de ser una administració que hauria d'estar molt més descentralitzada, molt més situada en el territori del que està al que està. Podríem posar moltíssims exemples de temes que vivim en el dia a dia, que segurament tindrien una resolució molt més ràpida, molt més eficient i molt menys costosa econòmicament, si es poguessin fer doncs, d'una manera més propera al territori. Bé, jo bàsicament doncs, la introducció que volia fer és aquesta, després doncs, podem anar entrant en quins serveis, etc. I deixar de dibuixar el marc on ens agrada. Aquesta és una qüestió, jo no l'he preguntat, en què els fracassos s'expliquen més que els èxits. I els fracassos s'expliquen més que els èxits, però no en els darrers anys, sinó probablement en els darrers segles. Per tant, crec que encara que pot ser el lloc on poguéssim fer un repàs històric, perquè, però sí que com a mínim jo crec que val la pena analitzar dos o tres episodis de la nostra història recent per explicar també on som. Quan sovint, i jo crec que és el precepte que una mica posa en debat una altra vegada en els darrers anys d'organització territorial, doncs s'analitza l'Estatut d'Autonomia des de múltiples vessants, però en referència al que fa o el que estableix el nou marc d'organització territorial, una de les qüestions apel·lacions que es fa, una de les concretes apel·lacions que surten en el text estatutari, en el seu moment el 2005, després el 2006 amb l'aprovació, és l'establiment de la divisió vegueria. I per tant, aquí comença un primer debat sobre què són les vegueries, si les vegueries són substitutius de les províncies, després veiem que no és exactament això que s'ha articulat, sinó que el que es parla és de substituir l'ens polític institucional, és a dir, el Consell de Vegueria per la Diputació Provincial, però no pròpiament la vegueria per la província. Veurem que això, m'hi referiré després, té un relat també de la lectura del text constitucional que es fa en aquell moment. I veiem que es comença a parlar d'un nou ens, diguem-ne, que és un substitutiu, bé si un altre, que alguns com intencionadament diuen, que ve a suposar doncs, un nou marc en la manera d'entendre, diguem-ne, el model organitzacional del país. I això alhora ve condicionat amb l'element de superar les províncies. Jo no els explicaré ara, quantes vegades s'ha parlat de la supressió de les diputacions provincials. De fet, podríem dir que es comença a parlar de la supressió de les diputacions provincials des de ben poc d'haver nascut aquestes fa 200 anys. No sé si ho acabarem veient mai, però sí que sembla que cada vegada que es parla del catalanisme, de la qüestió de la divisió del país, l'element que hi ha sobre la taula és quan es suprimeixen les diputacions. I això perquè és, almenys des d'aquesta òptica, més, diguem-ne, de la crisi de l'Ajuntament català.
Ho és des de pràcticament el naixement de les pròpies províncies. I per què? Doncs perquè no venen a representar el sistema institucional en què s'havia organitzat aquest país. I quin era el sistema en què s'havia organitzat aquest país? Doncs amb vegueries. Per això l'Estatut fa aquest reconeixement de la institució que hi havia un mecanisme. Bé, Catalunya a partir del segle IX s'organitza amb vegueries, però no són les vegueries com les que nosaltres hem pogut dibuixar amb la finalitat institucional, administrativa, política, estan molt més vinculats als àmbits de la defensa, als àmbits del control del territori. Recordem el senyor feudal que té un enviat al territori, que és un veguer, un vicarius. Busquem i tenen les similituds perquè les té amb l'organització eclesiàstica, també diferent d'encara. Aquesta organització es manté de forma, doncs, amb algunes variants, però de forma més o menys interrompuda fins al 1714. Serà el 1715 amb els decrets de Nova Planta en què hi haurà l'abolició del sistema institucional del país. Serà sobretot a partir de la Constitució de 1812, per tant ara fa 200 anys, on hi haurà el naixement de les províncies. Per tant, a partir de 1813 s'establiran 4 províncies a Catalunya. I per què no 5? I per què no 6? Perquè seran 4. I per què seran 4? Perquè així s'haurà decidit. I on es decidirà? L'Estat. I per què les terres de l'Ebre també han estat històricament una vegueria, ara no pot haver una província? Perquè no la hi haurà, perquè així no es decidirà. A partir de llavors, i per sempre més, i ho conec bé, perquè soc d'aquest territori, la quinta. Però no un naixement com a tal des d'aquesta perspectiva, diguem-ne, organitzativa del país. I això fins quan serà així? Fins al 1914. Què passa al 1914? Per acabar arriba la Mancomunitat de Catalunya. No hem fet la Mancomunitat, la unitat de les 4 diputacions del país, per fer una diputació més gran. Hem fet la Mancomunitat per dotar-nos d'un cos informe d'estat. I quina era la primera idea de la Mancomunitat? Vertebrar, equilibrar el país. Aquesta és la causa principal a la que ha de donar resposta a l'organització del país. L'equilibri, si ho referia al Legrand, que allà on visqui tothom tingui més o menys, en termes de la Generalitat, les mateixes oportunitats i els mateixos drets amb independència del lloc de residència. Això és el primer objectiu que cercarà la Mancomunitat. I déu-n'hi-do el que n'aconsegueix, creant xarxes, imaginant-se un país amb xarxa. Idea, m'hi referiré al final, que em sembla especialment actual i útil també en aquests moments. Xarxa de carreteres, que no falta que el poble de Catalunya repetint l'únic que sigui una carretera en què arribar. Xarxa de cultura, les biblioteques. Xarxa de comunicacions, la telefonia. Per tant, una idea d'un país equilibrat també des de la seva base i per tant també des d'un plantejament molt més aposarat que el que s'havia heretat fins ara. Saben vostès que la dictadura primo-liberista el 25 suprimirà la Mancomunitat de Catalunya, però serà un diumenge del 12 d'abril del 31 amb unes eleccions municipals que s'admitirà dies posteriors la Generalitat de Catalunya. I quina és la primera assignatura que afronta el catalanisme de la Generalitat de Catalunya? L'encàrrec d'una ponència territorial que torni a dibuixar aquest país. Serà la ponència que vostès hauran sentit moltes vegades amb el nom de la ponència de Pau Vila. I com s'organitza el país a partir d'aquesta ponència en els dos grans que ja estan treballant? Doncs estableixen un doble nivell. Un primer nivell de proximitat, que serà el nom comarcal, i cito aquest element històric, no per fer una reminiscència només, sinó perquè és l'actual mapa que tenim avui, votat i votat, i molts pocs canvis s'han introduït des del moment. I després hi afegiré un segon element territorial, que serà la regió, amb el nom, amb la votant, a partir del 37, seran les vegueries. Aquest decret de comarques s'havia basat a partir d'unes capitalitats i quins eren els elements de referència en el propi territori. Bàsicament, on hi havia el mercat i el principi de llunyania des de cada municipi quan tardava a tal mercat i a partir d'aquí es marcava un mapa. Val a dir, em faig aquesta anècdota, que aquest mapa va tenir un ampli consens arreu del país menys a 3 o 4 llocs. Els descric, perquè s'entengui, perquè estem parlant de l'any 36 i ara poso el calendari de l'any 2017. Els 3 o 4 llocs, l'encaix amb les Terres de l'Ebre. Segon, Tarragona Reus. Tercer, Penedès. Quart, Sabadell Terrassa. Situem el 2007. Reivindicació clara a les Terres de l'Ebre, però vegueria. Llei de vegueries del 2010. Guerra institucional de primer ordre, la cocapitalitat o la cocapitalitat, i hauria de ser Tarragona Reus. Fa escassos mesos al Parlament de Catalunya, creació de la vegueria del Penedès. L'única excepció a l'actualitat a la llei de comarques, que ens diu clarament,
cada comarca té una capital, només hi ha una excepció, el Vallès, o capitalitat, Sabadell i Terrassa. Vull dir això, que aquests debats històrics no es resolen no perquè per ells mateixos no hi hagi una certa voluntat de resoldre, sinó perquè darrere hi ha un substrat social, cultural, territorial, etc., que els fa difícils. I com els fa difícils, doncs sovint, també des de la política, es tendeix a mirar-hi una mica de l'anar-hi passant, perquè són qüestions que a la que cadascú s'hi posa la cosa de la mort. Avanço des d'aquesta perspectiva, a partir de la Constitució i de l'Estatut, senzillament per fer una pinzellada, una primera idea del text constitucional. Hi haurà un mapa territorial, on hi haurà unes províncies dibuixades, el govern de les quals s'encomanarà a les diputacions provincials o altres òrgans de caràcter representatiu. El catalanisme interpreta que aquests altres òrgans de caràcter representatiu bé podrien ser les vegueries o bé podrien ser les comarques. Per tant, a partir del 78, però sobretot seria començat a treballar el 77, hi ha una clara idea de poder superar les províncies a Catalunya. Val la pena posar aquí, diguem-ne, una anècdota, que és que, en tot real, un fet històric, que és que quan el president Tarradellas, ara fa 40 anys, torna a Catalunya, torna amb el títol de president de la Generalitat Provisional. Però aquest és el títol funcional, el títol pràctic que té és president de la Diputació de Barcelona. I és a partir de Barcelona de la Diputació que té un personal, que té un pressupost, etc. Per tant, les diputacions en aquell moment és quelcom amb molta força, tant política com instrumental i funcional. S'intentarà bastir aquest model. La primera llei, de fet, és de les primeres lleis que dicta el Parlament de Catalunya, és la llei 680, un títol de l'il·lustratiu, de transferència urgent plena de les competències de les diputacions cap a la Generalitat. Buidar les diputacions, traspassant tot a la Generalitat. 6 mesos després, el Tribunal Constitucional dictarà una sentència que declararà tota aquesta llei constitucional en base a una teoria que es diu la garantia institucional de la província. I per què cito la garantia institucional de la província? La cito perquè l'any 2010, quan el Tribunal Constitucional sentencia les vegueries de l'Estatut del 2006, diu, com ja vam dir l'any 81, no es poden suprimir aquestes per la teoria de la garantia institucional. Què vol dir la teoria de la garantia institucional? Que aquestes institucions s'han de preservar perquè hi ha un text constitucional que així ho preveu. I per tant, com a tal, no es poden eliminar. És important plantejar-ho quan alguns partits polítics ara darrerament plantejant la supressió de les diputacions. Es pot fer? Sí, s'ha de suprimir d'aquest precepte de la pròpia Constitució, tant s'ha de modificar la Constitució. El catalanisme, per tant, no podrà estar el seu model, i serà a partir del 87, quan provisionalment s'intentarà fer un primer esbós, si referia al delegat. I com es fa aquest primer esbós? Aprovant 4 lleis territorials. I dic aquesta referència no perquè vulgui parlar per història, perquè és que encara són les 4 lleis que tenim vigents, des de l'any 87. La primera, la llei municipal. És del 97, perquè tenim un terme fos del 2003, però l'essència és aquesta. La segona, l'establiment de la llei d'organització comarcal de Catalunya, de l'any 87, que era legislatiu, diguem-ne, la prioritat, però l'essència ve aquí. I aquestes comarques que es creen a partir del 87, justament ho fan recuperant els mapes que hi havia hagut en un període de la Segona República amb l'aprovació del decret del 36. Tercera llei que es posa sobre la taula, del règim provisional de les diputacions. Per cert, és una llei que era vigent, i així des de l'any 87, del règim provisional de les diputacions. Quarta llei, i final, és important tenir-ho en compte, llei de la conurbació de Barcelona. Respon, que ens hem de recordar, amb aquell debat polític de l'equilibri del país i de les institucions del país, que va suposar la supressió de la Corporació Metropolitana de Barcelona i la creació de 2 entitats metropolitanes. Per tant, va haver un intent de bastir un model, si bé no es tenen totes les eines jurídiques per poder desplegar aquestes lleis amb la seva potencialitat. I quines eren aquestes mancances? Doncs home, la primera era que per més voluntat que hi hagués de crear comarques i de potenciar els consells comarcals, no disposava dels consells comarcals d'un sistema de finançament local propi per poder portar el poder desplegar tota la seva activitat. En canvi, per més voluntat que hi hagués de la provisionalitat i de la supressió de les diputacions, aquestes eren les que rebien i reben directament dels pressupostos generals de l'Estat per al seu funcionament. Quines eren les competències i les funcions d'uns ens i els altres? Doncs gairebé les mateixes. L'assistència i la cooperació en matèria jurídica, econòmica i tècnica. Arreu, el sistema de finançament no té res a veure. Això explica també el funcionament del sistema institucional en clau local en els darrers 30 anys. I això fins quan? Doncs fins que l'any 2000 hi ha un grup d'experts del Parlament de Catalunya que decideix tornar, encara que
polític que tenien, va reobrir aquest model. Vostè recordaran que això, aquell informe que va reconèixer el nom de la persona, doncs, que era el president, que el senyor Miquel Roca, que es va reconèixer el nom de l'informe Roca. I què plantejava l'informe Roca? Doncs un conjunt de coses interessantíssimes, sobretot vinculades a la recuperació del nom de l'alegria, o a la qüestió vinculada a la organització comarcal, etc. Però plantejava un element especialment complex, que era la possibilitat que els municipis de menys de 250 habitants fossin agregats amb els seus veïns. Ja no creiem el polític de primera magnitud, s'enterra l'informe, no se'n parla més. L'informe queda al calaix, finals del 2001. Què passa l'any 2003? Hi ha una comissió al Parlament de Catalunya per millorar el govern, que finalment acaba marcant unes diferents conclusions, però si tot el delegat en aquell moment era diputat al Parlament, però el 2003 hi ha canvi de govern, s'incorpora un nou govern al capdavant del país i el primer objectiu és l'elaboració d'un nou Estatut d'Autonomia per Catalunya. Ningú va advertir com s'acabaria si acabava malament l'elaboració d'un nou Estatut. Jo crec que és justament com som ara, però en aquell moment la idea era l'elaboració d'un nou Estatut. I què és el que va fer un nou Estatut en clau de vestir un model? Jo crec que va aportar 4 o 5 coses especialment interessants que per fi podien donar una pista d'aterratge molt més senzilla en el marc del que estem plantejant. La primera, en el seu primer article segon, i no citaré l'article ja per no morir, però parlava d'una cosa especialment important, que era la interiorització del règim local. Què vol dir la interiorització del règim local? Volia dir que la Generalitat, i ara també se'n referia al delegat, ja no és entès que la Generalitat és igual al president, o la Generalitat és igual al Parlament o a la sindicatura. La Generalitat de Catalunya és un tot. La Generalitat és el sistema institucional en què s'organitza l'autogovern del país. Per tant, en el seu article 3, el que deia era que els municipis i les vegueries també formen part d'aquest sistema institucional. Jurídicament, quin era l'element important d'això que estem plantejant? Que si formen part del teu sistema institucional, si tu els tens interioritzats, parèntesi, que és el que passa en la gran majoria dels estats federals, tant que parèntesi, tu tens plena disponibilitat o una disponibilitat molt més àmplia a l'hora del que això. Segon precepte que va introduir l'Estatut especialment substancial en el que estem parlant. Article 83. Els municipis i les vegueries són els ens territorials bàsics en què s'organitza Catalunya. Hi ha moltes comarques. Els municipis i les vegueries són els bàsics. L'apartat segon diu, en tot cas, l'àmbit supramunicipal també està configurat per les comarques. Però ja no és un ens bàsic. Explica això l'estira i arronsa de determinades formacions polítiques en la regulació de l'Estatut, perquè algunes establien que no hi havia d'haver comarques, i les altres sí, i l'acord final que es va acabar adoptant. I l'article 91, finalment, que regulen aquesta situació de la vegueria. Després, i acabarem això, aquesta primera part, hi ha dos preceptes que em semblen especialment interessants. El 151 i el 160, que venen a parlar de la competència exclusiva, i ho diu així l'Estatut, competència exclusiva en matèria de règim local. I aquest Estatut s'aprova pel Parlament de Catalunya el 30 de setembre del 2005 i aquest Estatut, amb molt poques variacions, s'aprova a les Corts Generals del juliol del 2006. Serà el Tribunal Constitucional del 2010 qui s'encarregarà de dir interiorització de l'article 2, disponibilitat legislativa, res, caràcter uniforme. Dos administracions poden legislar sobre aquest tema, l'Estat i les comunitats autònomes. Vegueries a Catalunya, vostè vol fer vegueries, les fa, però sense substituir les províncies, perquè és la garantia institucional bàsica que ja havíem plantejat. El més greu de tot, capacitat legislativa pròpia, competència exclusiva en matèria de governs locals a Catalunya, no, pot haver competència exclusiva, sempre i quan respecti les competències de l'Estat. Per tant, desdibuixa la posició ordinamental dels estatuts que formaven part d'allò que s'havia dit el bloc de la constitucionalitat. I finalment, pel que fa al finançament, escolti, això ja és jurisprudència reiterada del Tribunal Constitucional, que el sistema de finançament local és de competència exclusiva de l'Estat. Per tant, la Generalitat no pot fer un model de finançament local. Bé, la pregunta és, i fins ara, i acabo amb això, vol dir que tot ha estat culpa dels altres? De que no ens han deixat, que també nosaltres, jo crec que hem de fer un exercici intern de reflexió, que és quins han estat els nostres punts de consensos en matèria territorial. I això és el que em porta també a pensar, doncs que nosaltres, com a Parlament, com a país, també hem anat tard a l'hora de legislar moltes vegades en aquestes qüestions. I hem anat tard perquè també durant anys no ens hem imaginat un país com
xarxa, sinó ens hem imaginat un país com una metròpoli, amb uns determinats controls polítics sobre aquesta, ha anat bé, i un determinat rural, amb uns determinats també controls polítics sobre aquest, i més o menys les coses ja hem escolat, però no ens hem imaginat un país com una xarxa. Per això la reflexió que jo faig en aquests moments, per analitzar-ho també des de la perspectiva de futur, després ara ens hem d'anar parlant, és que estem al davant d'un moment de canvis institucionals de molt gran. No podem oblidar que en matèria local nosaltres venim de patir la llei més recentralitzadora de la història democràtica, que ha estat aquesta llei coneguda com la SAL, la llei de racionalització i sostenibilitat. Per cert, ha estat la llei més criticada i la llei més atacada, que la va aprovar un govern que tenia majoria absoluta a les Corts, però que aquest mateix govern que continua governant i no té majoria absoluta a les Corts, encara no ha vist com tota la resta li han derogat aquesta llei. I per tant, aquesta llei continua vigent, tan crítica que no està, i si no està més vigent és perquè el Tribunal Constitucional l'ha anat escapçant amb diferents preceptes. Però el que vull dir amb això és que en aquests moments estem al davant d'un canvi institucional, un canvi de cicle polític. Jo crec, doncs, vaig defensar també, doncs, en el seu moment, en termes més acadèmics, que estem al davant de que passin tres coses. La primera és que Catalunya esdevingui un estat independent. La segona és que Catalunya entri en un nou marc relacional, singular, simètric, el nom que ell deia amb l'espanyol. La tercera és que ens quedem com estàvem, en termes polítics, amb el que havia dit, jo és com estàvem, diguem-ne que faig. La meva pregunta és, davant de qualsevol dels tres escenaris, una qüestió tan tangencial, una qüestió tan bàsica per un país com és l'organització territorial, tindrem una resposta per fer-hi front? O continuarem encara debatent això? Si Tarragona és res, si els municipis petits sí o no, si les comarques ja ho veurem, hem fet aquests debats. I aquí, doncs, és la meva aportació, en el sentit de dir que encara estem en un terreny, desgraciadament, massa poc de debat. Per què? Perquè des de la perspectiva de l'independentisme, jo ara podria citar aquí doncs, tots els informes que en el seu moment va fer el Consell de l'Administració Nacional, cap referència hi ha a com s'organitza el país. O sigui, estudiant com serà l'exemple, com serà si haurà d'exercir o no, la seguretat social, però no com s'organitza el país. Des de la perspectiva d'un possible acord, diguem-ne, asimètric, que si s'obligués, hipotètic, si algú se'l creu, en aquest cas, doncs si l'existís, algú ha vist alguna concreció, perquè de moment el Tribunal Constitucional continua legislant, diguem-ne, o sentenciant en base a una legislació que tampoc no es veu cap aire de cultura. I finalment, si ens quedem com estava, o pitjor del que havíem conegut, quina és la resposta o el marge que aquí ens queda? Perquè recordem que l'última sentència en matèria local del Tribunal Constitucional, molt a més propera i familiar en aquest territori, està eliminant una llei, és a dir, derogar una llei del Parlament de Catalunya que creava un municipi, el municipi de Medinyà. Històricament, Catalunya havia creat municipis per segregació, per nova creació, etc. Però aquest mes de setembre el Tribunal Constitucional fins i tot ha arribat a un nivell de regressió de les competències de la Generalitat al final de l'any que ja no té ni competència per poder decidir què crea un nou municipi. Per tant, jo el que crec és que el que cal és posar sobre la taula tota una sèrie d'elements de reflexió, perquè aquest no és un debat només polític, és un debat jurídic, geogràfic, econòmic, cultural, és un debat de país, però posar-hi tota una sèrie d'elements perquè aquest és un debat massa important per continuar-lo posant en temps. Si ens fixem en els fets reals no són que amb els nostres propis inconvenients, però per molt que haguem intentat tenir una organització territorial pròpia, si tu això parlo en el cas que no siguem ni hem d'estat propi. Si tu això no pactes amb l'Estat, és molt difícil de poder fer. I a més, la història que demostra que, una experiència que acabes de posar tu amb l'Estatut del 2006, que quan a més agafes un text que està admès per les Corts Generals, després va al Tribunal Constitucional i el toma. I per tant, desvirtua allò que tu no l'Estatut havies pensat. Per tant, què vol dir això? Home, vol dir que l'escenari de quedar en un estat com el que tenim farà molt difícil, perquè aquest estat ja es veu que no té ganes de canviar, i més després dels esdeveniments que hi ha en aquests moments, farà molt difícil fer una organització territorial a Catalunya que sigui com hauria de ser eficaç i eficient. Ara,
Jo crec que sí que es poden fer coses. Perquè, a veure, això un trauma que cometim en Raül, no? Nosaltres podem teoritzar, ho faríem així, ho faríem així, però el fet és que nosaltres tenim una organització que és la que és. I aprofito per dir, doncs és que l'estudi aquest que es va fer, si nosaltres fóssim un estat, es va estudiar l'exèrcit, etcètera, no es va estudiar l'organització territorial, i segurament tampoc es va estudiar pensar en organitzar la pròpia Generalitat d'una altra manera, que també és el que deia al principi, que bona falta li fa, no? Canviar la Generalitat la seva manera de ser. Ara, dit això, home, de possibilitats n'hi ha, ara vaig una mica així, n'hi ha, insisteixo, ara, en el supòsit de que no siguem un estat independent, però jo podem parlar si som un estat independent, però hi ha moltes coses que es podrien haver fet en tot aquest període i que no s'han fet. I que per raons polítiques, jo estic d'acord amb tu, per exemple, crear la Vegueria del Pirineu per mi és un debat, de cap sentit. Hi havia el que se'n deia, que encara existeix, que passa que deu estar desvirtuat, el Consell General de Muntanya, que feia polítiques transversals de polítiques de muntanya, que en el seu moment tenia com a element fonamental l'elaboració dels plans comarcals de muntanya, que són el primer intent seriós a nivell territorial, i ara miro en l'assumpte i tots aquests, de fer polítiques transversals de territori, sorgides des del territori, perquè els plans comarcals de muntanya, no me'n recordo que el podies anar a 4 o 4, potser 3 o 4, però un parell. I el nucli dur del que s'havia de fer sortia de debat en el propi territori. Després ho traslladava al territori de sostenibilitat, que era la política territorial, que era el departament que ho defensava des d'un punt de vista transversal, hi havia una estira i arronsa, i aquí, això és problema, però no entenc, i ara, per tant, crec que aquesta organització que es va fer el 2003, no sé quan has dit, ja has comès el primer error, que es diu a fer, per exemple, que no tenia el primer. Quan, jo crec que més, en alguns casos, hem fet polítiques sectorials per a tipus de municipis similars, no sé si. Podríem posar dos tipus, els turístics, els turístics de muntanya, podríem posar, no sé, els que tenen els industrials, els podríem posar diferents tipologies de municipis. Per tant, un, hauríem d'intentar, és a dir, no té cap mena de sentit, si posar com un programa en Espanya i fotem sempre de dies i que serà que no tindran quatre províncies. Primer error. Segon, jo me'n recordo que el president del Consell Comarcal, no sé si en aquells moments era president o vicepresident de la Diputació, Pere Macias, que ara ja no està a l'Ullinell, com a president de la Diputació, no recordo, va pensar un procés mantenint la Diputació de Girona de buidatge competencial molt potent, perquè va començar passant en els Consells Comarcals i que en aquell moment va funcionar, jo crec que molt bé, tot el tema de serveis jurídics, econòmics, etc., en els municipis. Va passar tot el tema de recaptació, que els municipis havien traslladat a la Diputació, va tornar als Consells Comarcals. És a dir, va començar tot un procés, temes de joventut, i va fer tot un esport, etc., va fer tot un procés de buidatge que portaven que determinats serveis es poguessin prestar molt millor des del territori. És l'altra cosa que m'he oblidat de dir al principi, que per mi és molt important i val per tothom això, que és aplicar al màxim el principi de subsidiarietat. És a dir, allò que es pot fer a Campelles no cal que ho fem a Ampolla. Allò que es pugui fer a Girona, des d'un punt de vista de serveis territorials de la Generalitat, no cal que es faci això. El que no són les universitats. Jo, quan vaig estudiava quan vaig anar a Barcelona, a l'Antònia, amb un racó de món. Jo tinc un company meu que havia fet enginyeries que en els acords s'han hagut d'anar a Sant Andreu. Home, què s'ha aconseguit? Universitat de Lleida, a Girona, a Tarragona, a Vic, també en un concepte diferent, aquesta és publicitivada, ho veiem així, però també s'ha fet una certa descentralització en l'àmbit universitari. Aquests, per mi, són tota una sèrie de passos que es van anar fent en el seu moment molt importants per poder aconseguir aquesta equilibri territorial i, com a mínim, aquella gent que tenia interès, perquè s'hi troba gust, perquè li agrada viure en un poble petit, doncs davant de totes aquestes condicions, poder-se quedar a viure en ella. Tant, jo crec que se n'han fet moltes i se'n podien haver fet moltes de coses a partir del que
del que tenim, perquè això sempre ho hem de tenir present. Quan fem una organització de Catalunya, no podem esborrar-ho aquí i fer-ho tot molt, sinó que tenim el que tenim i per tant a partir d'allà anem avançant. I, bueno, bàsicament, doncs, i fonamental. L'altre dia parlava, al fons d'ells, parlava amb Albert Alins, que és el director general de Muntanya, no sé si és el... I s'estan fent una nova llei de muntanya. Aquesta llei de nova llei de muntanya, per això de la tria territorial, la podria tenir una ruptura. Diu qui? Telecomunicacions a tots els punts de Sant Andreu Salou, no sé si en té, el Pla de l'Estany, que tenim els punts que ens en falten, fa uns anys que ho tenim una mica feble, i alguns punts, és a dir, aquest, en aquests moments, és un factor d'equilibri territorial brutal. Tant de coses ja se'n poden anar fent, però el que falta moltes vegades, evidentment, també és voluntat política. Si som un estat que hem de continuar depenent d'aquestes del que tenim, jo crec que al final t'has d'adaptar una mica al que hi ha, perquè si no, no. Home, i si som un estat independent, jo estic d'acord amb tu que aquests temes els hem d'agafar seriosament. Estudis molt molts, però jo crec que quan també ens compreguem, si nosaltres tindrem de legislar que hem de seguir, jo sí que veig claríssim que ho hem de tenir, és el que deia jo en el principi de la meva intervenció, que és municipis, Generalitat, les bateries per mi han de ser la descentralització del govern de la Generalitat, i després consells comarcals com a element instrumental, i llavors ja veurem totes les competències com les fem anar, quines deleguem, quines no deleguem. Jo presento un dubte, perquè aquest matí també parlava una mica amb en Raül Morales, el Banc Raül Morales, el director de serveis de formació, va ser gerent del Consell Comarcal del Congrés, que hi ha ara menys consens. Doncs, una de les coses que parlàvem amb ell, per preparar una mica aquest debat, era dir, bueno, i els consells comarcals haurien de tenir competències pròpies en algunes coses, encara que no siguin més propis en polític, o simplement haurien de venir dels ajuntaments que ho deleguen, o probablement els consells comarcals haurien de tenir, després de parlar-ne, algunes competències en alguns temes. De manera que, per no treure l'autonomia als municipis, si aquella competència que en funció del nombre d'habitants està exercint el Consell Comarcal, va ser un ajuntament que ho vol exercir perquè té més calés. La tecnologia dels municipis de Catalunya és molt diferent, doncs, que ho pugui fer sempre i quan aquelles condicions mínimes que estableix el Consell Comarcal no es compleixin. Bé, jo aquest és el gruix que faria, i després ens podem oblidar una cosa que torno, que implica molt bon model que nosaltres estem intentant desenvolupar aquí. Els altres que han de pensar que la interna, a veure com s'organitzen és el GERA. Jo us puc dir, ho deia al principi, que l'organització interna de la comunitat és un autèntic premi i un premi que s'està. És a dir, hem creat una administració que és molt complicada, és molt poc eficient, és molt cara, no hi ha un estudi clar de recursos humans necessaris. Tu, per exemple, aquí pots trobar, ja no posaré noms, pots trobar un moment determinat que hi ha un departament que no té doncs, això feina, un altre que està carregat de feina amb funcionaris que potser de vegades que tindrien ganes de dir, va, doncs em vaig a callar, no es pot fer. És a dir, nosaltres tenim una organització, l'administració de la Generalitat, que, a més d'una altra cosa, que ho he dit moltes vegades, que en gros és impossible de canviar, allò que et deia, nosaltres no podem fer una cosa de nou, les coses evolucionen a partir del que tens. Nosaltres no, si algú intenta canviar una cosa que necessita canvis a l'engròs, és impossible. I ara parlo de l'administració de la Generalitat. I afegeixo, i si ens deixen fer així d'una, en coses que anem treballant, que ho fem a través de molta informació que tenim de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, que és molt potent, que ens dona molts indicadors, ho sempre dic, com a delegat, si volgués, tindria molta més informació que el president de la Generalitat. Aquí el Mercè Nadal, la Sulta, la Mariana Sabrador, l'Escolta, etc. Anirien passant molta informació, molts departaments. Tindria molta més informació. Bé, és que de fet ja la tinc, de com treballen els departaments, de què fan més bé uns que els altres, etc. Tenim molta informació.
jo veig que canviar l'administració de la Generalitat de l'Ambrosa serà impossible, però en canvi, seleccionant bé els temes de canvi a partir de la informació que tens, si ho fessis amb poques lleis, amb poca normativa, només fer les coses, diguem-ne, organitzant les coses millor des de coneixement, s'avançaria moltíssim, s'avançaria moltíssim. Després, doncs, ja us ho podria convidar, si un temps en realitat, que estem fent una mica de coses. Però no perquè havia més un lloc. Jo crec que una altra cosa que has dit que estic completament d'acord, que és això dels canvis a l'engròs. O sigui, una qüestió com l'organització territorial, o com les dinàmiques en general, o les evolucions, que s'han anat pastint al llarg de tantes i tantes dècades, que és impossible poder dir que això ho substituirem de cop, a cop de llei, o per més voluntat política que hi hagi. Això no és de progressivitat. I per tant, l'administració i l'organització territorial del nostre país hagi de que la seva hagi de ser el que necessita pel que fa a la seva implementació és progressivitat i alhora continuïtat en la prestació dels serveis públics, perquè aquesta és la part fonamental. Per tant, estic completament d'acord amb això. Però introduiré un element. Home, per anar introduint els canvis amb progressivitat, hem de saber també quin és una mica el marc, el fil de ruta en el que nosaltres ens estem movent. Clar, si això hi pensem en clau catalans dels darrers anys, jo diria que el futur de l'organització territorial de Catalunya ha de continuar estant bastit per municipis que són molt grans pel que fa al terme municipal, però molt petits pel que fa a la demografia. Jo sóc també un ferm defensor d'aquest model de municipis, diguem, petits només des de la base demogràfica, però n'hem de continuar fent en el futur, és a dir, hem de continuar facilitant que hi hagi noves segregacions, etcètera, etcètera. Primer element. Segon element. Les comarques, sens dubte, és un èxit prestacional fantàstic i que ha funcionat molt bé a una gran part del territori. Però el seu paper a una altra part del territori no té sentit o no té la mateixa sentit. Per tant, ens hem de repensar el model d'organització comarcal, diguem-ne, arreu, com a factor d'homogeneïtat del territori. Les vegueries poden tenir molt sentit a una part del territori, poder no poden tenir cap a un altre. Per exemple, Barcelona, que hem de plantejar quin sentit té crear una vegueria a Barcelona i que la vegi una àrea metropolitana de Barcelona. Aquest és un debat que s'ha de tenir en la seva profunditat. Però jo el que dic, el que intentava dir al principi és, home, amb independència del marc polític superior, i per tant, si acabem sent una cosa o una altra, com a mínim el que sí que és cert és que algunes primeres idees de certesa les hauríem de tenir. Algun primer esquema dental teòric hauríem de tenir, perquè si ens seguim a l'activitat legislativa que ha tingut el Parlament de Catalunya en els darrers 5 anys en aquesta matèria, aquests 5 anys, que si anem a les últims 10, i ho heu dit tampoc per colors polítics, perquè ara us diré que si veiem l'activitat legislativa que s'ha tingut en els darrers 5, en els darrers 10 anys, aprovant lleis per pràcticament la unanimitat de les forces, per tant, com d'uns partits o d'uns altres, doncs ha estat, 1, crear municipis, 1, singular, o enganyar que no arriba a 1.000 habitants. Jo no dic que sigui molt dolent, el que dic és que si el model és un o volia haver tingut cap a un, anem a mirar què fem amb això. 2, ens hem de replantejar el model de comarques, dit que podria ser un escenari, però encara no hem suprimit el Consell Comarcal del Barcelonès, malgrat que funciona des del 87, però hem creat ja el Consell Comarcal del Moianès. I tenim un debat obert del Moianès. I no sabem si les comarques finalment han de ser l'eix, diguem-ne, motriu d'aquest supramunicipalisme o han de ser les vegueries, però encara no tenen desenvolupada la llei de vegueries, no ha entrat en moment, però de moment hem creat una altra vegueria, el Penedès. Per tant, tota aquesta idea, diguem-ne, de poc ordre, si m'ho permeten, diguem-ne, des d'aquesta perspectiva institucional, pot ser esmentat que hauríem també de començar a plantejar de dir, malgrat l'aplicació, haurà de ser igual, malgrat no tenir, evidentment, totes les eines, home, com a mínim amb aquelles que sí que podem nosaltres legislar al Parlament com a tal, posem-hi també un cert ordre o establim un determinat grau de consens. Ho dic també perquè probablement, i ara estem parlant del Parlament, que és un dels partits polítics, i per tant és on també la ideologia doncs, política de les organitzacions que analitzem, doncs home, és també un exercici que des de la política s'hauria de fer quin és el model d'organització territorial que cada país i cada partit polític del seu cap, diguem-ne, no? Perquè també articular d'aquesta manera. Insisteixo,
insisteixo per fer-ho, un plantejament més o menys uniforme i coherent. I és plantejat per mi que és la que explica bona part els determinats fracassos que puc tenir en aquesta qüestió. I alhora l'oportunitat dels mitjans, que també hem tingut, tot ha estat negatiu, lògicament, citaves el president Pujol amb aquesta idea de la construcció de Catalunya, no? Va agradar perquè si un té oportunitat de llegir el primer discurs que va comptar de fa el president Pujol, el president de la Generalitat, justament el que diu és que cal recuperar aquesta idea de la comunitat de treball en xarxa i, per tant, equilibrar també aquesta Catalunya. Per tant, crec que el model és bo i seguir, no? Des de la xarxa d'universitats, etc. Per tant, jo crec que hem d'analitzar també des d'una triple vessant, si no, el debat no serà complet. El primer és determinar quants municipis o nivells han d'haver. Però una vegada que s'ha decidit això, que també seria la planta, la segona part on cal el que hem de decidir és què han de fer, a què s'han de dedicar aquests municipis, aquestes comarques, aquestes vegueries, volem que sigui, quin ha de ser el seu muntany competencial i el seu exercici prestacional. Qui fa l'educació en aquest país? Amb quin nivell es presta en matèria educativa? O en matèria sanitària? El delegat del Congrés és molt incert. Així com jo havia de dir que en el període de la Segona República l'element de referència per vestir la gent en el territori era el mercat, i que per tant era l'element econòmic per excel·lència, avui ho són els serveis. I els serveis, sens dubte, són els sanitaris i els educatius. Hem plantejat com gestionem els tipus competencials entre les diferents administracions. Qui presta avui la competència en matèria d'ensenyament? La tenim molt fracturada, a part és municipal, la Generalitat, i la sanitat. Jo no dic que el debat sigui bo o dolent, que ho hagi de ser processat i hagi d'haver una governança multinivell, el que dic és que ho hem de reflexionar. De reflexionar també, sobretot mirant des del conjunt de la negociació de competències. Però no aquest any. Ara, imaginem que hi ha una cosa que ha donat, com a exemple, els principis de la dinàmica, és a dir, un que deia el segon, que els processos que extendeixen un mínim de negació màxim de desordre, però afegiria després donar com temps suficient. És a dir, nosaltres ara tenim l'organització que tenim. No sabrem cap on teníem, potser serà fins una setmana, 15 dies, un mes, però la pregunta que jo faig és, partint de la realitat que tenim, dos, que jo comparteixo amb tu que qualsevol procés que es pugui fer de reforma de millora no pot ser això ara no intent ni alguna cosa, no? Sinó que podria estar d'acord amb aquesta progressivitat que tu deies d'anar canviant les coses. Jo et faig la pregunta que et faig és, això que jo dic de dir, escolta'm, perquè això que jo dic, escolta'm, el país hauríem de tenir, després podem dir si tots els ajuntaments o menys, però dues administracions que són, anat al temps suficient, la Generalitat i els ajuntaments, si aquest principi el tenim clar, llavors un element instrumental que ha d'ajudar a donar més o menys serveis en funció dels ajuntaments que ho van tenir, o no vulguem mantenir, si ho volem mantenir tots, etc. Però això, com a dibuix, perquè després tot l'altre serà molt més senzill. El tema que dius de l'ensenyament, el tema que dius de la sanitat, a veure, també crec que històricament Catalunya té un actiu que l'hem dit moltes vegades, tant des d'un punt de vista d'ensenyament i d'educació, com des d'un punt de vista de salut, que és, que hi ha moltes escoles que neixen en un moment determinat perquè hi ha una revolució de mestres, o perquè són privades, o perquè en el tema de sanitat és perquè la fundació que en el seu moment es va crear, i crec que hi hagi aquest model, jo personalment, que el tenim, el defenso. Una altra cosa és després que aquest és un model que determinats serveis, encara que siguin, o sigui, que han de ser serveis públics universals, jo defenso que serveis públics universals, ensenyament és un, i la salut és un altre, perquè està prestat, evidentment, en circumstàncies per a la gent que va. Però una vegada que estigui clar a on hem d'arribar, després jo crec que serà molt més fàcil aquest debat que comenteixes. Llavors, jo la pregunta que et faig és, home, tu, el teu dibuix final, quin seria des del punt de vista de l'administració? El meu dibuix final va en funció de quin és el marc legislatiu màxim que tu disposes. Si tu avui no disposes del marc de superar les limitacions provincials, doncs és impossible que vestim dia més aquesta persona. Si tu disposes d'un marc en què tu pots anar més enllà de les quatre actuals limitacions,
però el que no pots és fer desaparèixer ells com a tal, que jo m'he dit un escenari tos, diguem-ne, en el marc relacional. Jo crec que el que ens hem de plantejar és un mapa territorial en què hem d'avaluar si té sentit mantenir l'actual planta provincial de Gaià amb l'actual planta comarcal i amb l'actual planta de l'administració perifèrica, de l'administració descentralitzada de la Generalitat. Davant d'aquest escenari, la meva resposta és que és evident que aquí hi ha un marge de millora absolut. Altra cosa és si el país, que és absolutament asimètric, necessita la mateixa dimensió institucional a tot arreu per igual. Per exemple, poder té tot el sentit que a les Terres de l'Ebre hi hagi un ens instrumental sobre la marca, però no té cap sentit que aquest mateix ens instrumental hagi de ser el Baix Llobregat a comarca. Per tant, ha d'haver una institució bàsica on cau, en la que tots estem d'acord, que és el municipi. Si també estem d'acord, és un debat que es pot tenir, nosaltres hem convingut, diguem-ne, i estem d'acord amb això, en què mantenim l'actual planta comarcal, per tant, refusem plantejaments de fusió de municipis com altres països, diguem-ne, s'han plantejat en el context europeu. Nosaltres ja hem convingut que estem d'acord en que no sigui així. Per tant, si mantenim l'actual planta comarcal, la meva opinió és que un nivell supramunicipal de suport a aquesta planta supramunicipal hi ha de ser. Per què? Per la pròpia catalogació i per la pròpia idiosincràsia que tenim en els nostres municipis. Faig un parèntesi, sovint no hi posem tots els números. Catalunya avui compta 947 Medinyà, 948 municipis. D'aquests 948 municipis, 500 no arriben a habitants. 700 no arriben a 5.000 habitants. Per tant, si nosaltres tenim un país, ho podem imaginar, en què les actuals comarques de Girona, o la Barcelona de Catalunya Central, o l'Ebre, tenen municipis dels quals molt pocs sobrepassen els 20.000 habitants, doncs és evident que hi hem de tenir un altre, diguem-ne, nivell supramunicipal que hi doni resposta. Perquè aquest és un tema que en aquest cicle ja hem abordat, el diàleg precisament de Barcelona, del Delgat, amb Miquel Àngel Escolar, ens va fer plantejament sobre una idea que ell té, que és el Delgat de Barcelona. Diem, no té sentit que comencem, no? que estem parlant de la Galeria de Barcelona, estem parlant del Consell Comarcal del Barcelonès, que ens l'estem carregant, però no ens l'acabem de carregar, etc. Llavors la pregunta és, què faríeu a Barcelona? Perquè en general el territori té que més o menys, no? En funció de si ens situem en l'escenari de tenir A, tenim un estat, B, continuem igual, C, estem pitjor, més o menys el territori el tenim clar. Jo us demanaria d'una banda què fem a Barcelona i llavors apuntaria un tema molt concret que també és objecte d'un dels cicles, que és el tema de l'administració oberta, que també ha sortit en algun moment, perquè em sembla que també a vegades pot facilitar, no?, en municipis més petits, apuntar aquests dos temes. No tinc una opinió massa treballada i massa formada, perquè coincideixo un punt que no té sentit mantenir Consell Comarcal del Barcelonès, està clar, no? Però el tema de Barcelona i l'entorn és tan complex en ciutat, doncs, de fet estan enganxats, doncs, un hospitalet, Santa Coloma, etc., que està ornallat a tot aquest manejament, aquí sí que se'ls fa una mica més difícil poder opinar quina hauria de ser l'element, però vaja, és evident que de serveis que tenen el que són compartits, de tota mena, de transport, de residus, d'urbanístics, de components de tècnica, que és tot això, preferiria que tu fossis. Sí, en termes demogràfics, fa dos papers, que fa a Catalunya, no? 7,7 milions aproximadament, fins a que només 5,5 viuen a la territori de Barcelona. Per tant, és evident que això és una singularitat i és evident que això s'ha tractat com un fenomen, com un fet metropolità. La qüestió que ens hem de plantejar en el marc d'aquesta referència que deia la Catalunya en xarxa del paper que juga el motor de Barcelona al capdavant és si aquest model, des d'algunes perspectives, sobretot des de la perspectiva més humana, més social, és sostenible. És a dir, si té sentit que nosaltres estem patint en aquests moments, jo crec que se'n parla molt poc, no hauríem de parlar molt menys, un fenomen absolutament preocupant, que és la desruralització de determinades comarques de la Catalunya interior, i per tant l'anada, diguem-ne, cap a Barcelona com a gran aglutinador, però alhora aquesta gran Barcelona no pot ja continuar doncs, donant un lloguer assequible o un habitatge assequible als propis ciutadans, on hi ha un aire doncs, que la contaminació de la mobilitat diària doncs, el fa que
tant, crec que des d'aquesta gran Barcelona també hauria d'haver un sistema de xarxa que permetés que no tothom hagués de residir a Barcelona, però que en canvi accedir a Barcelona fos molt fàcil, i fos molt fàcil vivir amb xarxes de transport, perquè comuniquessin també Barcelona amb una perifèria que cada vegada la perifèria seria menys perifèria i més idea, diguem-ne, de Barcelona. És allò com els noucentistes d'alguna manera parlaven de la Catalunya ciutat, no? Una Catalunya entesa, diguem-ne, com un model que retroalimentava amb Simpli. Per tant, jo crec que aquest és un primer element des de la perspectiva, diguem-ne, més humà, des de la perspectiva més institucional. És evident que aquesta idiosincràcia l'ha de representar una administració. Per mi, una administració, no necessàriament tres administracions. Per tant, avui tenim una coexistència d'àrea metropolitana, Diputació Provincial, Consells Comarcals, però també és veritat que els límits d'acció de cadascuna d'aquestes administracions és diferent. L'àrea metropolitana només assenyeix els municipis que com a tal, el propi nivell, que són els metropolitans, en canvi, els límits de l'actual Diputació de Barcelona s'extenen doncs, des de la Gran Barcelona fins gairebé a tocar el Pirineu o una part de dalt del Berguedà. De definir també quin és aquest mapa en quant a límits. Per tant, una primera idea de racionalització. Sembla que hi hagi menys que continuï la potencialitat de Barcelona al món. Ja no només és la perspectiva dels serveis de mobilitat, d'autoritats, urbans, ambientals, etc. sinó d'aprofitar tota aquesta sinergia de Barcelona com una, diguem-ne, una marca, però també com un producte, diguem-ne, metropolità de llançament de la Catalunya al món, em sembla absolutament necessari. Però hi veig tot un altre cap perill que hem de ser conscients. I la liberalització del país, el govern equilibrat, ha de dir també un ens, que per mi en aquest moment ha de ser la Generalitat de Catalunya, que és la que té una mica el, diguem-ne, la facultat d'ordenar el conjunt. Si nosaltres el que fem és una gran Barcelona, amb una gran governança d'aquesta gran Barcelona, que al final aquesta gran governança està gran per si sola, i que deixa com la Generalitat gairebé només la Catalunya més rural, la Catalunya doncs, més interior, jo crec que el model se'ns desdibuixarà. I probablement alguna de les crítiques que s'havia fet en el passat, en aquesta gran corporació metropolitana, justament abandonava amb aquesta línia. Per tant, m'imagino una gran Barcelona, però una gran Barcelona que s'ha de retroalimentar amb una Catalunya interior. Perquè jo crec que la gran Barcelona necessita la Catalunya interior, però també la Catalunya interior necessita la gran Barcelona per deixar un país com un tot, com una Catalunya ciutat. Com un fenomen, com que hi ha passat dos lloguers, que pot expressar la gent, jo, segons com ha dit ser un moment, ara m'he fet un altre, és el terrorisme. Clar, ara perquè hi ha un fet concret, que va molt a Rambla, a cada vegada, doncs, per veure que, bueno, si això continua així, potser tindré tot de dur que Barcelona no ho hagi vingut a veure. Però a veure, jo insisteixo, perquè aquesta crisi territorial es pugui donar. Perquè aquella gent que també hi ha molta gent que té ganes de poder viure doncs, això, no? En un municipi que és petit, que viure, no sé, que hi ha viure, no sé, bueno, no sé, el fill de Guixos, el cost de terra, és fonamental poder plantejar això que deia abans, serveis, i un tema que, tal com vol dir, fa temps que es diu, però encara no s'ho compleix, és el tema de la nostra comunicació. És a dir, això pot, perquè, a més a més, si vas pensant, jo crec que estem en una cosa, ara ens diríem en una altra vegada, que no sabem massa cap on vol, almenys això, que tinc idea, veus, és que hi ha molta incertesa per part de tot, no? Hi haurà menys feina i aquesta s'ho ha de repartir, que són els robots, que no ho sé. Tenim una gran incertesa perquè tenim una eina que aquesta en el principi ha fet funcionar, almenys els de la meva edat. Aquí hi ha més joves que ho fan funcionar millor, després ja els fills ja veig que és tot el tema de les telecomunicacions, això. No? Que, per tant, poder ja tenir accés fàcil a això per buscar, per mantenir una cosa en què crec, que és el que hi ha del país, jo crec que això és molt important. Després hi ha un altre tema que a mi em preocupa, que n'hem parlat moltes vegades, que tu també l'has insinuat, i que jo crec que és una mancança molt gran. Que jo no sé que, o sigui, jo crec que en part és atribuïble als governs,
jo, per això dic que parlava com del cas de sud, que en part és el que dos governs, jo he format part de dos governs, un que va ser un govern de Convergència i Unió, i un altre que és un govern ara amb Esquerra Republicana. I això que vaig dir, no sé si hauria de ser, és funció d'un govern, estrictament, que amb el temps canvia la seva composició. Però jo el que trobo a faltar molt, i aquí jo ja no ho veig molt clar, és que quan es planteja una política del que busca seguir, no s'analitza transversal. No hi ha aquesta visió, diguem-ne, transversal del problema. Que potser aquí de Girona, perquè estem junts en un edifici amb temes menors, sí que la tenim, és aquest, molt més aquesta visió transversal. Però això no hi és. I es podria posar 50 exemples a nivell urbanístic. Vaig posar un que és petit, és molt petit, però que bueno, crec que descriu bastant bé, aprofitant que hi ha també la directora de serveis d'agricultura i el director de serveis de sostenibilitat, que és el famós tema de la gestió de granges i els pollins. No vull dir que el problema mediambiental més important que tenim a Catalunya, que és la contaminació d'aigua subterrània, sigui un problema només dels pollins i d'altres coses. Però aquest és un tema que, per exemple, els comissions d'urbanisme s'han plantejat. No? Això com ho atacarem, com ho farem, etc. Això ho plantegem en un territori, que és comarca Gironina, que té una indústria, que és l'agroalimentari, que és potentíssima. I que si tu te'n vas a veure qualsevol d'aquestes empreses que es dediquen a aquest àmbit, parles amb elles i et diuen, no, escolta, és que nosaltres que estem exportant a 3/4 parts del món, encara volem acabar exportant la quarta part que volem ser globals del tot. Per tant, perquè bueno, les coses ens van bé, perquè no hem tingut aquest caràcter. Volem fer això, i clar, per fer això nosaltres hem de produir més. Per tant, per produir més hem de més pocs. No, però els pocs en puten. Aquests pocs els podem anar a buscar a Sud-amèrica. Perquè si no, el producte que farem no serà molt bo. Hem de crear aquí. A més, estem pensant indústria que és molt intensiva en mà d'obra. Per tant, home, és molt important, jo ho defenso, les societats de futur han d'anar per aquí, ens en falten els enginyers, molta gent preparada, els que són enginyers superior, els licenciats, els que són doctorats, etc. Però també no tothom és això, per tant, també la gent que té menys formació també s'ha de poder guanyar la vida i ha de poder menjar i poder viure, perquè si no, crearem llavors una societat poc cohesionada. No? Aquí, a darrere de tot això, hi ha tot un conjunt de coses que jo crec que es van donar en els governs un problema urbanístic que van intentar resoldre, perquè el Departament de Territori i Sostenibilitat ja va parlar amb l'agricultura per veure com a nivell d'agricultura es podia fer l'ampliació d'aquests. Però jo és el que no poso bastant sempre, perquè és molt recomanat aquí a Unides. Però jo el que trobo a faltar molt és això, és que en temes que són importants i són temes de sal, i sens dubte una organització territorial on és un, no es tracta, no es fa. Aquest debat en el gran no és, l'exemple de la Generalitat, cada departament a la seva. I això és una dinàmica que jo crec que aquí, i que els governs que hi ha conegut, pues, home, hi ha més que menys, però continuen sent governs molts en els quals cada un s'ha fet, doncs va ser clar a la seva història i no es tracta dels temes transversalment com crec que s'haurien de tractar. Tant el que estem parlant aquí, que és un tema super transversal, perquè aquí hi juga tot, ho has dit molt bé tu, Xavier, no? Hi juga temes econòmics, hi juga tot, com altres temes de país, com pot ser doncs, aquest, la indústria que es vol fer, doncs no hi ha tal, etc. És a dir, tractem més o menys per igual coses que són absolutament diferents. Però també és veritat que quan s'han pres singularitats, tampoc hem pres els mecanismes per fer-les incentivades. Abans, per exemple, volia plantejar una cosa que ve a la memòria, que ve vinculat amb règims municipals especials. La legislació de règim municipal a Catalunya preveu que puguin haver municipis de règim especial, turístic, històric-artístic, etc. I això preveu la llei municipal de Catalunya des del 2001. Sabeu quan s'han creat fins a l'any? Cap. Per què? Perquè tampoc han estat capaços de primar, perquè crec que només es pot resoldre si primes, si per tant si fas discriminació positiva, diguem-ne, a aquesta diferència, a premiar el comportament diferent. Segona reflexió de res, que estic molt d'acord, perquè crec que una part és molt
també pròpia de la realitat local. Sovint plantegem els problemes de la complexitat local des d'una òptica molt interna, sense analitzar una vertent comuna a nivell territorial. I jo apunto dos problemes, dues qüestions, diguem-ne, que veig molt problemàtiques i les portaran per si ajuden a l'obrar. Avui, l'organització territorial és important també pensar no només com ens organitzarem, sinó també com governarem, com serà la governança d'aquestes institucions. Jo crec que avui hi ha dues qüestions absolutament fonamentals, transversals, de país, que no les tractem amb la importància que tenen. La primera, que ja fet abans de pinzellada, el despoblament que hi ha de determinades comarques d'aquest país. Quina és l'evolució que hi ha hagut en els darrers 50 anys i sobretot quina en preveiem en els 25 o 30 anys, perquè tot arriba molt ràpid, a determinades comarques. L'envelliment dels habitants de determinades comarques d'aquest país, i podríem situar la Catalunya central, una part de Lleida, etc., és un fenomen d'una extraordinària gravetat suficient en termes demogràfics. I no ho afrontem amb la rellevància que aquest tema té per a un país. El segon, només parlant de la governança també de la Generalitat i dels governs locals. L'envelliment laboral accelerat que hi ha en les plantilles de l'administració de la Generalitat i dels governs locals. Si nosaltres fem números, jo us parlo nom propi, puc posar-vos l'experiència d'una corporació que és on fas l'anys i presto els serveis, la Diputació de Barcelona, i mirem la mitja d'edat de les plantilles i el poc, diguem-ne, accés que hi ha de la persona de gent més jove, doncs realment és preocupant. I no és un patrimoni exclusiu de la Diputació, el mateix passa a l'Ajuntament de Barcelona, el mateix passa a la Generalitat, vol dir que el mateix es passa al conjunt. Per què? Doncs perquè vivim un moment en què totes aquestes corporacions van passar a néixer algunes, en cas de la Generalitat, o a néixer, és a dir, o a prestar-los els serveis, per tant van necessitar molt més personal, que es va seleccionar en un determinat període temporal, que aquest període temporal doncs, han passat ja 15, 20, 25 anys des que van accedir, però que en canvi en els darrers 10 anys hem congelat les ofertes públiques d'ocupació, no hi ha possibilitat d'accedir, i hem fet, m'agradarà parlar d'aquest tema, entre tots, una legislació absolutament complexa i poc àgil per resoldre aquestes situacions. I encara pensem en termes, en aquesta legislació moltes vegades una administració del passat, les comissions de serveis, però limitades pel temps, no una xarxa de funció pública de país, diguem-ne com a tal, i es dona una paradoxa que em sembla absolutament bàsica, que és que en el moment en què surten els joves més preparats de les nostres universitats i alhora aquests més han de marxar, coincideix en el moment en què més gent s'està jubilant les emissions públiques. Per tant, aquest és un repte també de país, és un repte també de funcionament i probablement quan en parlem cadascú fa els números de casa seva, se'ls mira com li pot afectar cada, però no fem una visió de conjunt, que és una mica el que en un altre ordre de coses, que és la planificació humanística, que també ja estic d'acord, doncs plantejar i per tant també és una visió. Hem començat el diàleg d'avui dient aquest és un tema pendent pel catalanisme. Jo crec que avui, després de tot el que ens heu dit, ens heu obert una finestra d'oportunitat. Allò que ara en l'àmbit dels negocis se'n diu finestra d'oportunitat. Situem-nos en l'escenari optimista, pensem que en pocs dies tindrem el nostre entrellat resolt, podrem construir una república i, per tant, doncs, aquest tema que em sembla que hem demostrat que és capital, que és interessant, que és apassionant, que és un repte, i que a més a més doncs, hi ha gent que el coneixeu molt bé perquè l'heu treballat des de la pràctica i alguns des de l'àmbit acadèmic, doncs serà això, serà una oportunitat de país per treballar l'organització territorial del nostre país, però també per treballar moltes altres coses, perquè hem vist que ens dona per molts temes transversals i ens dona per parlar d'economia, d'empresa, d'educació i de model de país en general, de servei a la ciutadania, etc. Potser, tal com ens ha dit el delegat, Girona pot ser un exemple. No? Girona i el model de proximitat que heu construït des d'aquesta casa pot ser un exemple a tenir en compte el dia que ens hagin de fer tots aquests plantejaments. Acabo, deixeu-me agrair molt al senyor Aldal Casadesús, el delegat del Govern de la Generalitat a Girona, que hagi volgut participar en aquests moments difícils i que ens hagi acollit a casa seva. Deixeu-me agrair al senyor Xavier Forcadell, perquè també sabem que està en mil embolics a la Diputació de Barcelona, que hagi acceptat participar i que hagi pogut pujar a Girona. Moltes gràcies.
moltes gràcies.